No matter how hard you try, you can't stop us now. No matter how hard you try. La campanya que va començar ahir està desbordant absolutament qualsevol estructura organitzativa militant quadrada de l'esquerra independentista o de la CUP i l'està agafant tothom i és el que buscàveu i està representant doncs, més que un partit o una campanya electoral, és un moviment popular amb una proposta també electoral d'irrompre en el Parlament. Però bé, jo no venia a parlar de com estan a la campanya ni quines són les expectatives de la CUP, sinó se'm convida a parlar de la vaga i en aquest sentit volia traslladar una reflexió perquè aquesta vaga no només és important per l'extensió internacional que tindrà, no només és important perquè comença a visualitzar un subjecte polític o fins i tot un objecte damnificat principal de la crisi del deute a la Unió Europea, sinó que el que posa al centre de l'atenció i al centre de la lluita popular és justament la qüestió del deute. Les últimes vagues generals que hem tingut l'any passat o aquest any mateix, va ser al principi i l'any passat, han estat vagues molt vinculades encara a la reforma laboral, a les qüestions clàssiques del sindicalisme institucional, malgrat que s'ha visualitzat, i sobretot, o almenys per l'experiència més propera a Catalunya i als països catalans, una conformació d'un front de lluita al carrer que en moltes ocasions ha superat en nombre i en activisme i en potència el front del sindicalisme institucional que continuava basant aquestes vagues i aquestes protestes en qüestions típiques de reivindicació d'un model de negociació classe treballadora estat marcat que està caducat en el sentit que està sobrepassat per la crisi del deute. Si la crisi la va originar el poder financer, la bombolla especulativa i la gestió del deute, la solució a la crisi no ve ni per lluitar contra les reformes laborals, ni per reestructurar segons quin sector industrial, sinó ve per confrontar plenament la qüestió del deute. El deute ha passat a ser l'instrument a través del qual els mercats no dominen les classes populars, els mercats s'han apropiat de l'esfera pública de decisió. Els mercats financers s'han apropiat de les institucions que en el seu dia o en alguns instants de la recent història dels darrers 20 anys han estat en algun moment representatius de la població o han aspirat a representar a través de parlaments, de plens, etc. el sentir, la voluntat, les opcions polítiques de la societat. Si això ho han arribat a representar en algun moment els últims 20-30 anys a l'estat espanyol, des que esclata la crisi, des d'abans de la crisi, quan ja hi havia la bombolla immobiliària que estava pujant, això és fals. Aquesta sobirania, aquesta democràcia no existeix més. No hi ha res que els pobles ara mateix, que el poble, que la sobirania popular pugui decidir que contradigui una coma, una mil·lèsima, la planificació i l'esquema i el marc en el que es desenvolupa l'apropiació de poder accelerada que està fent el mercat financer de les institucions i del poder que en última instància és qui aplica les retallades, qui les justifica, qui marca la jurisdicció i qui aplica les lleis que ens porten simplement a haver de retallar, reduir serveis públics, reduir dret, però a més ens aboca a un buit econòmic, perquè no hi ha absolutament cap mena de projecció de futur de quin és el futur econòmic que ens espera. És a dir, la recepta del poder financer a través de la Unió Europea, a través de l'Estat, a través de la reforma de la Constitució Express, a través, ara ja directament dels ajuntaments, de les autonomies, etc., a través de tot l'aparell que un dia havia de servir per representar-nos i que ara serveix per expoliar-nos, tota aquesta operació fa una aposta, quan comença la crisi, que és aquesta crisi, com va dir un multimilionari nord-americà, és una guerra de classes i anem a guanyar-la. I l'estan guanyant, i l'estan guanyant per totes bandes. Perquè el seu objectiu no és planificar quants errors ha fet el capital financer, com se'ns ha anat tant la pilota, per no que parli així, de fer creure a la gent que podíem construir permanentment, especular permanentment i que el món era infinit i no s'acabaria mai. No hi ha cap autocrítica, no s'estan qüestionant què vam fer malament i com podríem fer un capitalisme que funcionés més per continuar guanyant diners a costa dels treballadors però que això no suposi acabar amb nosaltres mateixos. No fan aquesta aposta, sinó que diuen aquesta crisi no sabem com sortir-ne, però la superarem fent pagar a tothom per continuar tenint els mateixos nivells de dividends, perquè els nostres inversors continuïn cobrant exactament els mateixos nivells de dividends que quan hi havia una especulació desfermada. Aquesta és l'aposta absolutament caòtica
que fa el mercat financer i que fa el poder financer, que fan persones concretes al nostre país, persones concretes amb cognoms concrets i catalans. Fan una aposta concreta que no dona cap escenari de futur i que s'agafa fortament a un convenciment absolutament ideològic i que és absolutament fals en termes econòmics, que és que si totes les classes populars, i amb això inclouen totes aquelles parts de l'Estat que representaven els drets aconseguits per les classes populars, ens les ventilem i fem pagar a les classes populars tot aquest nivell de dividends que hem de seguir mantenint, això, aquesta austeritat, permetrà que el capital financer torni a trobar escletxes amb el qual tornar a engegar la roda de l'especulació. Bé, el problema, això té bona part d'absurd, perquè en un món finit és bastant absurd pensar que és infinit que es pugui continuar i seguint especulant, però és que a més no està resultant enlloc. I Grècia, que nosaltres sempre agafem com a exemple, i ens va agafar les que sigui justament el company grec per explicar-nos en primera persona quin és l'exemple de Grècia i jo almenys dir-vos en quin punt estem nosaltres en comparació a Grècia. Nosaltres estem a l'any 2009 a Grècia. Després de les eleccions autonòmiques, i no és casualitat que es convoquin les eleccions autonòmiques el 25 de novembre, després de les eleccions autonòmiques hi haurà intervenció de l'Estat per part de la Unió Europea. Intervenció que és molt probable que com que governa el Partit Popular a l'Estat espanyol i Convergència aquí no sigui ni tan sols enviant homes de negre, sinó enviant informes que s'aplicaran absolutament, o sigui, s'aplicaran textualment a totes les institucions. L'any 2009, quan comença la crisi a Grècia, comencen les intervencions de la Unió Europea pel tema del deute, només cal que mireu la situació que hi havia el 2009 i la situació que hi ha ara. Com deia el company, em pensava que era superior, comencen amb un 130% de deute respecte al PIB i acaben i continuen ara amb uns nivells salarials del 40% dels que tenien quan va començar la crisi o sigui, quan va començar la intervenció fa 3 anys, del 40%. Us feu la idea què és això? 40% vol dir que els mileuristes de quan hi havia la bombolla immobiliària tindran minijobs, que són els que estan intentant promocionar de 400 euros. I amb 400 euros què fas? Si després de 10 anys de tenir l'euro aquí val tot el triple del que valia fa 10 anys. Què hem de fer amb 400 euros? Doncs aquesta és la situació que estan vivint a Grècia. Però a més, si diguessis, no, és que mira, ho hem passat molt malament les classes populars, ens hem apretat el cinturó, hem sobreviscut amb 400 euros, ens hem aplegat en pisos patera per intentar sobreviure, hem fet el que hem pogut, hem tingut parella i famílies de 4 o 5 membres per intentar sumar els sous, hi ha reagrupaments familiars per intentar... Però al final hi ha una planificació dels mercats financers i de l'Estat que efectivament va dir que ho passaríem malament però després ens sortiríem reforçats, etc. pim-pam, i podria tornar a engegar la roda del creixement. I una merda. I una merda. No és que és veritat. És que, per exemple, a Grècia, però és que ens passarà exactament el mateix aquí. I no és una entelèquia de teoria econòmica o de teoria financera. Vull dir, l'experiència, per exemple, nostra com a regidors és exactament la mateixa. I ahir vam tenir ple d'ordenances fiscals a l'Ajuntament de Vilanova i és que no podem dir una altra cosa, que ens estan prenent el pèl, que ja estem caient tota l'estona, que va entrar Convergència fa un any dient que el tripartit havia gastat, i és cert, perquè està el que no està escrit, que havia gastat i que per això teníem un deute, i resulta que un any després de governar Convergència i retallar, tenim 40 milions més de deute a l'Ajuntament. Però és que és molt previsible, no cal ser un geni, per entendre que el gener que ve hi tornarà a haver una imposició de crèdit per part de l'Estat que ens obliga a signar crèdits amb banc i amb la cama, amb tots els xungos, diguéssim, amb tots els bancs que han provocat la crisi, i deurem uns 25 milions més. I com se'n surt d'això? Si la retallada per aquest any és de 5 milions al pressupost de Vilanova i 5 milions en un pressupost d'una ciutat de 65.000 habitants, ja us dic jo que és una barbaritat. I l'any que ve hi haurà 5 milions més. I quina és, o sigui, on està aquí l'aposta? Quina és la solució? Què ha pensat el mercat financer? A l'hora d'intervenir l'Estat, els ajuntaments i el concepte de democràcia, a l'hora d'intervenir-nos democràticament com a poble, què ha pensat el mercat financer que serà el pla o el full de ruta per sortir-ne de tot plegat? No n'hi ha, no en tenen. I s'està visualitzant a Grècia cruament, molt cruament. Perquè els casos que estem veient ara de gent que es llança per la finestra per desnonaments aquí, és tot just al principi del que Grècia fa 3 anys que estan vivint, i anirà a més. I no, i ho sento, jo no soc catòlic ni he cregut mai, i per això amb la religió, però hi ha un concepte en tota la crisi, en tota aquesta estafa que té molt a veure amb la religió, que és que ens volen fer passar per un calvari com si haguéssim pecat, per arribar a una redempció que no la tenen preparada, que no hi és, igual que el cel, que no la tenen preparada, no hi ha cap planificació. Per tant,
La solució, des de la humilitat de no conèixer exactament quina és la solució financera tot plegat, passa d'entrada per organitzar-nos popularment, per trencar la partitocràcia, per posar sobre la taula que no hi ha solució, que la solució a les retallades no és l'impost de successions, que no, home, que no va d'això, que no va per una altra fiscalitat que pugi una mica més els impostos, no als rics, no va d'això. La crisi no és, ni ha estat aquest l'origen de la crisi, ni és aquest la solució a la crisi. La solució és via islandesa, prohibició de l'especulació financera, nacionalització de la banca i que els estalvis dels treballadors no estiguin sotmesos en forma d'inversió al mercat especulatiu, fixar el preu del sòl públicament, que ningú pugui especular mai més amb el sòl urbanitzable, que ha estat el gran mal d'aquest país, repartiment del treball, 30 hores, 35 hores, per poder repartir l'escàs treball i ser conscients que no tenim una economia a l'estat espanyol, com ens han volgut fer creure els últims 15 anys, que pugui arribar al pleno empleo. No senyor, no tenim aquesta estructura econòmica, per tant no confiem en que el capitalisme ens portarà al pleno empleo. No serà així. Hem de pensar mesures de tall socialista, de tall comunitarista, de tall cooperativista, per poder arribar a alguna cosa similar a un repartiment de la riquesa i el treball equitatiu per tothom, que no depengui del mercat especulatiu, que els fulls de ruta no ens el marqui ni l'Angela Merkel, ni l'Artur Mas, ni el Mariano Rajoy, ni ens el marqui la Unió Europea, ni ens el marqui l'estat espanyol, i que comencem a agafar nosaltres mateixos les regnes del nostre propi futur. I això passa en els propers temps i als països catalans per impulsar el procés d'autodeterminació, un procés constituent d'un nou país que senti les bases d'una sobirania popular real, amb una institucionalitat real de representació legítima de la població i iniciar una transició econòmica cap a un estat o cap a una economia que no sabem quins detalls tindrà, però que per força haurà de ser cooperativa, d'igualtat i socialista. Moltes gràcies.